Estem contents perquè hem empatat en la web i després hem guanyat contra el Vallman. I ara, com aquests eren els primers, hem recuperat molt bé. Quina és la clau per fer aquest joc? Estar amb equip i jugar amb equip. Molts amics aquí a l'Inter, tu? Sí, molts. És molt graciosa, juguem molt bé, són molt bones i m'agrada molt perquè tinc molts amics i cada vegada que vinc disfruto molt. T'agrada l'Inter? Sí, molt.